amics, membres de la Fundació Josep Biedla, autoritats, especialment president i consellera, se pot dir, com sempre, continuar amb això, però aniré directe a el que volia dir. Un acte com el d'avui fa sentir una personalment bé. Sempre m'he sentit bé rebut aquí a Catalunya, avui encara més. Gràcies per l'honor de poder dir uns paraules en aquest memorial de Lluís Companys en l'entorn de la Fundació Josep Biedla. Fa quasi mig segle, falta 9 mesos ara, que començava la meva activitat a Catalunya com tècnic de mobilitat i com a activista per la seguretat viària, la mobilitat sostenible, els vianants i el millor medi ambient. La part de medi ambient venia del meu pare, catedràtic de Biologia Marina, que tenia un cert contacte també amb Barcelona, que ja als anys 50 defensava que havia que netejar el mar. Ara que és una de les coses que tenim molt clar en nostre ment. La participació activa en diferents comissions i actes a Catalunya queda clara amb la frase d'alguns organitzadors que han dit: si ve l'Ole, no és necessari de preparar preguntes, ho farà ell. Clar, normalment com coses de seguretat viària, però sempre hi havia una participació. No se pot assistir a un acte